Estàs escrivint un relat o una novel·la i no tens clar com es puntuen els diàlegs en català? És un guionet a principi de línia? Un guió més llarg? Es posen cometes? Hi ha d'haver un espai entre el guió i la paraula? Aquestes preguntes són molt habituals i, si et dic la veritat, en els textos literaris que corregixo veig els diàlegs puntuats de 1000 maneres diferents. Per això volia fer el vídeo d'avui i explicar-te com es puntuen correctament. Perquè si vols presentar un relat a un concurs, per exemple, la correcció lingüística importa i molt. No només t'has de fixar en el contingut. Doncs bé, avui t'ho mostraré compartint pantalla perquè tinc uns quants exemples de diàlegs al blog que podrem mirar junts. I no patisques perquè a la descripció et deixaré l'enllaç directe a l'article sobre el guió de diàleg perquè tingues accés al text i als exemples que veurem ara. I una última cosa abans de començar. Queda't fins al final del vídeo perquè farem un breu exercici de correcció d'un diàleg. Molt bé, ja estic compartint pantalla. Ara mateix estem a l'article del blog sobre com s'utilitza el guió en els diàlegs d'una novel·la o d'un relat en català. Vos deixo l'enllaç a la descripció. És l'enllaç al web correccioncatalà.cat i concretament l'article dels diàlegs. Bé, què trobareu a l'article? Aquí teniu la taula de continguts, on podeu anar a buscar directament allò que necessiteu, però primer de tot m'agradaria parlar d'un punt molt important i és aprendre a diferenciar el guió i el guionet. El guió o guió llarg és este que tenim aquí i el guionet és un guió més curt. Si us hi fixeu, hi ha una diferència important. Us ho mostro al Word. Aquí tenim el guió llarg i este seria el guionet. Veieu la diferència? Tornem al blog. El primer és el que farem servir per als diàlegs i els incisos. I el segon, el guionet curt, se fa servir principalment en paraules compostes, per exemple, pel roig. Per saber com posar-lo, en Windows, Mac, al Word, aquí teniu diferents combinacions de tecles que podeu fer servir. Jo us aconsello que si vos resulta complicat, podeu copiar-lo una vegada i després anar-lo copiant i enganxant al mateix Word. Llavors, comencem ara sí. Com s'escriuen els diàlegs en català? En els diàlegs en català hem de marcar amb el guió llarg quan comença a parlar un interlocutor. És a dir, cada vegada que parla un personatge farem servir el guió llarg. A més, també marcarem amb guió llarg els incisos del narrador. Si us hi fixeu, aquí un dels personatges diu «Sí que estaves concentrada». Parla un personatge, guió. I aquí tenim «va dir l'Ona sense sorpresa». Aquí tenim un guió perquè és un incís del narrador. Els incisos del narrador s'escriuen entre dos guions si després continua parlant el personatge. Aquí, com que finalitza la intervenció i no continua, el guió de tancament s'omet, d'acord? En aquest article també trobareu com s'escriuen els incisos en català amb exemples. Em refereixo a incisos que no formen part de diàleg, sinó en altres tipus de textos, no? Com els que veiem aquí. Però avui ens centrarem en els diàlegs. Una de les principals dificultats quan escrivim diàlegs és saber com puntuar-los, perquè no només tenim el guió, que ara ja ha quedat clar que farem servir el guió llarg, sinó que a més es combina amb altres signes de puntuació, no? I això fa que sempre dubtem d'on va el punt, on va la coma, va davant, va darrere del guió de tancament, però no patiu perquè avui ho veurem tot molt clar. Davant del guió podem tindre signes com punts suspensius, podem tindre signes d'exclamació, signes d'interrogació. Aquí teniu alguns exemples, no? Si tenim una pregunta de la persona que parla, per exemple, mai diríeu què em passa quan m'enfilo així? El signe d'interrogació va davant d'aquest guió. Encara que tinguem aquí l'incís, no posarem la pregunta després, sinó que la posarem aquí davant. Llavors, quins signes van darrere del guió? La resta, aquí hem parlat de signe d'exclamació, interrogació i punts suspensius, i darrere del guió poden anar la resta de signes, però n'hi ha alguns que són especials. Primer de tot veurem el punt on es posa, abans o després del guió llarg. La veritat és que depèn, i ara veurem per què. Quan l'incís forma part d'un diàleg i després de l'incís continua la intervenció del personatge, el punt es posa darrere del guió llarg. Com dèiem abans, hem vist un exemple on aquí el personatge no continuava parlant i per tant hi havia un punt i prou.
En aquest cas sí que continua parlant. La persona diu: «Perquè no vull venir», va respondre ella. «Ja no em ve de gust». Aquí tenim un incís del narrador i com que el personatge continua, sí que hi ha d'haver els dos guions, el d'obertura i el de tancament. En aquest cas, el punt el posarem sempre després del guió de tancament. Quan s'aplica aquesta norma? Aquesta norma s'aplica en verbs de parla, com per exemple dir, respondre, exclamar, preguntar. Aquí no només hi posem un punt després, sinó que la primera paraula de l'incís s'escriu en minúscula. Molt bé, això passa amb verbs de parla, però i si no tenim un verb de parla? Ara veurem un altre exemple. Fixeu-vos aquí baix. Què fas? Era la Laia, sa germana gran, que sempre estava pendent d'ell. Què vols que t'enxampin? Aquí, si us hi fixeu, a l'incís no hi ha un verb de parla. No diem «Què fas?», va preguntar, sinó que tenim un incís totalment diferent. Era la Laia, sa germana gran, que sempre estava pendent d'ell. En aquest cas, com que no és un verb de parla, començarem amb majúscula inicial i el punt anirà davant del guió de tancament, perquè considerarem que este incís és una frase en si i la puntuarem d'esta manera. I ara continuem amb el mateix exemple. Si després de l'incís el personatge no continués parlant, no fes esta pregunta d'aquí, simplement tancaríem amb un punt, perquè quan l'incís és l'última frase, no cal el guió de tancament, d'acord? Amb els dos punts passa exactament el mateix. Quan van, abans o després? Ho veurem més clar amb aquests dos exemples. La novel·la té 3 personatges, va afirmar la Clara, decidida. La Mila, l'ermitana, el pastor i l'alta muntanya. Aquí, si us hi fixeu, els dos punts formen part de la frase que diu el personatge. La novel·la té 3 personatges, 2 punts, 1, 2 i 3. Per tant, els dos punts van fora de l'incís perquè formen part d'allò que diu el personatge. En canvi, aquí tenim just, fins sento la fressa, es girà tota decidida cap al pastor. Per què no m'hi fèieu venir més aviat aquí? És el millor tros de la muntanya. Aquí els dos punts no tenen res a veure amb el que diu el personatge, sinó que formen part de l'incís. Es girà tota decidida cap al pastor, 2 punts, i la persona continua parlant. Per tant, aquí van dins. Enteneu la diferència? De la mateixa manera que passava amb el punt, aquí tenim un verb de parla, va afirmar, per tant tenim minúscula, tenim guió d'obertura, minúscula, verb de parla, guió de tancament. Aquí tenim guió d'obertura majúscula, perquè no és un verb de parla, explica la situació, que es va girar. I aquí tenim els dos punts que formen part del mateix incís i guió de tancament. Per cert, ara que ho veig aquí, recordeu que no s'han de deixar espais entre el guió d'obertura i la paraula que el segueix, ni el guió de tancament i la paraula que el precedeix, així com tampoc ha d'haver espai entre guions i signes de puntuació. És a dir, aquí tenim el guió seguit de la paraula i aquí també. Bé, ja hem fet un repàs bastant ràpid de com es puntuen els diàlegs. És cert que el guió també té altres funcions en català i una de les funcions més utilitzades és per introduir els elements d'una enumeració. Per exemple, aquí tenim una llista d'ingredients i, si us hi fixeu, es fa servir un guió per marcar cadascun dels elements. Això sí, s'hi ha de deixar un espai entre el guió i la paraula. A diferència del que passa en els diàlegs, aquí sí que s'ha de deixar un espai. Bé, per acabar d'integrar tot això que hem vist sobre com es puntuen els diàlegs, ara el que farem serà corregir un diàleg molt breu on veureu alguns dels errors més comuns quan escrivim diàlegs. Som-hi! Molt bé, aquí tenim el breu diàleg que corregirem. És molt curtet, però veureu que hi ha bastants errors i són errors molt comuns, així que segur que us servirà. El primer que veiem aquí és que es fa servir el guió curt. El guió curt que, si recordeu, comentava que es fa servir per a les paraules compostes, però no per als diàlegs. Així que l'haurem de substituir pel guió llarg. Veieu quina diferència? Els canviarem tots. Així ja ho teniu. No has pogut venir abans? Va preguntar l'Andreu mig enfadat. Quin altre error tenim aquí? El signe d'interrogació, com comentàvem, el signe d'interrogació va abans del guió d'obertura de l'incís. D'acord?
Què més? Aquí tornem a tindre un guió curt i aquí, com que tenim un verb de parla, va preguntar, hauria d'anar en minúscula. I aquí què passa? Primer de tot, que el signe d'interrogació ja l'hem tret, per tant, fora, l'hem canviat de lloc. I segon, que hem d'eliminar el guió de tancament perquè acaba la frase. La persona no continua parlant i, per tant, aquí amb el punt és suficient. No has pogut venir abans? Va preguntar l'Andreu mig enfadat. Doncs no, va respondre la Laura amb una veu molt baixeta, coses que passen. Aquí tenim també diferents problemes. D'una banda, si us hi fixeu, aquí hi ha un espai entre el guió i la paraula que el segueix, de l'incís. Aquí no hi pot haver espai, per tant, ho substituirem pel guió correcte i traurem l'espai. Canviarem també el guió de tancament i ara fixem-nos amb la coma. La coma no és un dels signes que hem comentat, que van abans del guió, per tant és un dels signes que es posen després. Doncs no, va respondre la Laura amb una veu molt baixeta. Després del guió de tancament de l'incís posarem la coma. Seguim. Si no t'interessa el tema d'avui, només ho has de dir. L'Andreu es va asseure a l'escriptori sense mirar-la als ulls. Bé, aquí tenim un verb que no és de parla, no és com els que teníem abans. Va preguntar, va respondre, sinó que aquí tenim es va asseure. Està explicant una situació que passa. Llavors aquí farem servir la majúscula, com comentàvem al blog. Primer de tot canviarem guió pel guió correcte. Posarem el punt aquí. I aquí anirà amb majúscula. L'Andreu es va asseure a l'escriptori sense mirar-la als ulls. El punt el tancarem abans del guió. Recordeu, aquesta estructura és quan tenim un verb que no és de parla. Si aquí tinguéssim va respondre, aniria amb minúscula i el punt aniria aquí darrere. Seguim. Preparada per començar, doncs, això ho continua dient el mateix personatge. I ara tornem a l'altre personatge. Jo sempre estic preparada, va afirmar la Laura, segura de si mateixa. Aquí tenim una altra vegada un espai entre el guió i la paraula, que l'espai sobra i a més ho substituirem pel guió correcte. I aquí al final hem de treure el guió perquè s'acaba la intervenció del personatge, així que deixarem només el punt. Bé, quins són els aspectes més importants del diàleg, llavors? Farem servir el guió llarg, no el guió curt, tant per introduir les intervencions dels personatges com per introduir els incisos del narrador. En els incisos del narrador, si acaben i no continua parlant el personatge, no hi ha guió de tancament, simplement hi posem el punt. En canvi, si el personatge continua parlant, sí que hi ha guió de tancament i darrere del guió posarem la coma o el punt. Recordeu que els signes d'interrogació i d'exclamació poden anar abans del guió, però la resta de signes normalment van després. Quant a majúscules i minúscules, si tenim els verbs de parla, ho escriurem en minúscula. En canvi, si tenim altres verbs, l'incís anirà amb majúscula inicial i el punt anirà abans, com a excepció. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Hem repassat els aspectes més bàsics sobre la puntuació de guions en relats o novel·les en català, però si voleu que corregisca un altre text una miqueta més extens o amb altres aspectes també conflictius dels diàlegs, deixeu-me un comentari i prepararé un altre vídeo amb la correcció d'un altre tipus de diàleg. I no us oblideu de subscriure-us al canal. Fins prompte!